Mentre al Congrés de Diputats de Madrid se celebra avui una compareixença i l'anàlisi que farà el president del govern davant les Corts, a les 7 de la vesprada d'avui haurem passat 29 dies després que la tràgica gota freda arrasara massa llars, massa comerços, massa garatges i sobretot massa vides humanes. La magnitud de la tragèdia és immensa. Qui no ha baixat a qualsevol dels pobles afectats no ho podrà valorar mai. Mira, l'àrea afectada suposa el 32% del producte interior brut de la demarcació de València, xifrat en 67.551 milions d'euros. Es tracta d'una zona amb més de 48.000 empreses, de les que més de 4.000 són industrials i vora 6.000 ho són de construcció i 38.500 són empreses de serveis. En el sector agrari, 25.000 hectàrees han estat afectades i aquesta gota freda ha causat pèrdues en les collites dels cítrics, del caqui, dels albocats i de les verdures. Aquest temporal, retallarà en 2 dècimes el creixement de l'economia del conjunt de l'Estat, segons assegura l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques. Aquesta és la magnitud de la tragèdia. I és per això que des de fa dies, des del terrat de casa, vinc a dir que necessitem diners. Sí, necessitem diners, però a fons perdut.